Benvinguts i benvingudes a La Menuda, la segona edició d'aquesta festa, d'aquesta gran festa infantil. Espero que estigueu a punt per gaudir d'aquesta festa. Esteu preparats i preparades? Molt bé. Mira, vam començar divendres a la tarda, que vam fer el pregó per poder començar la festa de la Menuda. El pregó que el vam fer al Consell d'Infants i Adolescents de Sant Esteve, també acompanyats per la Garlanda, i a partir d'aquí vam fer un cercavila. A part de la Zig-Zag Band, ens va acompanyar els gegantons del poble i els cadets d'Atra, que van acabar amb un espectacle de baixa intensitat, sense soroll, només amb foc amb llum, que va estar molt bé. Dissabte al matí vam fer els Jocs de Fira, uns jocs pels nens més petits, al pàrquing del casino, i ja vam anar dissabte a la tarda amb l'espectacle familiar del Màgic Pol, la màgia, al Teatre del Casino i finalment la Disco per Xics, la discoteca que vam fer a la pista Francesc Castellet. I avui diumenge acabem aquesta Menuda amb el circuit que esteu veient, amb aquest circuit d'habilitat d'inflables que s'ho estan passant pipa. Jo crec que ha sigut una activitat, una festa, que una vegada que hem començat ja no es pot deixar. La gent ja ara ja l'espera cada any i a més amb el nivell de les actuacions que estem portant, els nens s'ho estan passant bomba. Qualsevol cosa que facis per ells és necessari, s'ho mereixen. M'agrada que n'hi hagi tantes festes per nosaltres, perquè la festa major, a veure, la majoria de les coses són pels pares i els nens, doncs, ja sé que tenim moltes festes com el Nadal i tot això, però això també és pels pares, llavors per tenir una festa pròpia està molt bé. Trobo que està molt bé perquè fan que així els nens tinguin una festa per ells i que d'aquesta manera puguem gaudir els nens i trobo que està molt bé. Amb la mama i el papa i el tete. Hem tingut molt èxit, molt més que l'any passat. La gent jo crec que ja ho estava esperant. També al fer el canvi de data, que aquest any ho hem fet al maig, no fa tanta calor, jo crec que també és més amable per les famílies el poder passejar, no hi ha tantes activitats i llavors ho poden aprofitar més. I el que també ens hem trobat és que ens han vingut a visitar a famílies de fora del poble que s'escampen la veu i també han volgut disfrutar i acompanyar-nos de la Menuda. Molt xulo, la veritat, molt guai. A la nena li ha agradat molt, s'ha sorprès amb molts dels truquillos que anava fent el mag i molt contents, la veritat, molt xulo. La primera vegada que anem a una festa major de nens i ens ha agradat molt, la veritat, i els espectacles que estan fent estan molt xulos. Trobem aquestes iniciatives molt positives perquè la canalla passi un bon diumenge i molt entretingut i molt bé. Molt contents d'estar aquí a passar el matí.